Bé, bon vespre a tots i totes. Gràcies per aguantar aquí. Reitero els agraïments al NIRCOM per haver pensat en nosaltres en aquesta jornada i poder compartir o explicar-vos les diverses recerques que duiem a terme en els nostres projectes. I bé, a mi em toca parlar d'una altra finalitat de l'escriptura, una mica ja l'ha esmentat el doctor Pinyol, i jo el que faré no és parlar de l'escriptura com un instrument de gestió, de poder, com a mitjà per a la perpetuació de la memòria, sinó com un mitjà de comunicació. Ens fixarem, com ja també ho ha fet el doctor Pinyol, en la Cancelleria dels Reis d'Aragó, però en un aspecte que va, com deia, més enllà de l'estricta acció de govern, sinó que ens fixarem en l'ús que feien els membres de la família reial per a qüestions de caràcter privat d'aquesta infraestructura, però no només els membres de la família reial, sinó també les persones que estaven al seu servei. Ben conegudes potser són les cartes de la reina Violant de Bar, muller de Joan I el Caçador, o bé de les de la seva primera muller, la infanta Mata d'Armanyac, però que fàcilment es poden trobar en els registres de Cancelleria, en aquells volums que són consignats a les seves persones, però jo aniré una mica més enrere en el temps i em centraré en el regnat de Jaume II el Just, bàsicament a principis del segle XIV, que és on em fixaré jo. I sobretot ens fixarem en la correspondència generada amb motiu del matrimoni de la seva filla Elisabet, que es va casar amb Frederic el Vell, rei dels romans. És a dir, ens fixarem en les, més o menys, passarem per sobre en les negociacions sobre la concertació del matrimoni, els preparatius de les noces, el viatge que va fer ell amb tot el seu seguici fins a Àustria i també com va ser la vida d'Elisabet en el si d'aquesta cort imperial, la cort austríaca, i també de les persones que la van acompanyar, com Blanca de Calders, per això està inclosa, o Blanca de Centelles, per això està inclosa en el títol, perquè és una dona de la qual ja he parlat en altres ocasions. Doncs bé, però fet aquesta petita introducció o aquesta petita explicació de l'objectiu de la meva intervenció, volia parlar o fer un petit encís per parlar de Jaume II i els seus fills i filles i de les moltíssimes cartes que es conserven entre ells. Cal recordar que la reina Blanca d'Anjou va morir durant el part de la seva filla Violant l'any 1310, deixant 10 fills de curta edat. Òbviament, la Violant, que era la més petita, acabava de néixer i el més gran era Jaume, que en tenia 14. Doncs bé, tots aquests fills van passar la seva infantesa allunyats entre ells, però sobretot del seu pare, i van ser educats per persones de prestigi i de confiança del rei. Aquestes cartes recullen les queixes dels infants, els quals se sentien desemparats, sense mare, lluny del seu pare i dels seus germans, i també recullen la seva constant demanda d'atenció cap al seu pare, sobretot les filles reiteren la demanda que els escrigui cartes, allò que parlava de l'enyorança, que necessiten saber del seu pare i dels seus germans. També expressen les malalties que pateixen, les necessitats que tenen, les seves tristeses, les seves mancances. Òbviament hi ha cartes que només són litere d'estatus, és a dir, aquelles cartes que únicament s'escrivien com un simple formalisme per saber l'estat de salut del receptor de la carta. Però d'altres ens permeten aprofundir en els sentiments de cadascun d'ells i certament en aquestes cartes hi ha moltes mostres d'afectes dels fills cap al pare, més dels fills cap al pare que no pas del pare cap als fills. De fet, en moltes de les cartes de Jaume II, sempre que dirigeix als seus fills i filles, sempre hi ha aquest rerefons dels seus interessos polítics, que no podem dir que no es preocupés Jaume II dels seus fills, els tenia ben atesos, sempre estava pendent que no els hi manqués res, però sí que és veritat que hi pesaven la seva ambició política. Realment, la utilització dels seus fills i filles com a moneda de canvi per tal de satisfer, com us deia, els seus interessos polítics i expansionistes, tingué les seves conseqüències i en molts casos els més perjudicats van ser els seus propis fills, com veuré o intentaré explicar més endavant.
Mostra d'algunes d'aquestes cartes de les que us he parlat. Són dues cartes autògrafes, aquesta primera de dues filles de Jaume II, aquesta primera és de Blanca d'Aragó, que va ser priora de Sigena, i una altra que us ensenyaré, que és de la infanta Maria. Aquesta primera carta, més o menys datada cap al 1326, doncs la infanta Blanca, que tenia un caràcter una mica, podríem dir, difícil o necessitava molt d'afecte, doncs s'interessa, òbviament, per la salut del seu pare, li comunica, allò que dèiem de l'estat de salut, que ha estat a punt de morir, que ha patit primer febres tersanes i després ha patit lleganya i que per això no li ha pogut escriure fins a aquell moment. I ho fa en aquests moments perquè ja es troba millor. També li diu que està molt prima i que els metges opinen que està tísica. Li demana, a més, que faci venir o faci anar al monestir el seu germà Joan, que serà l'arquebisbe de Tarragona, perquè si no ho fa, si no el pot veure, morirà de pena. De fet, en la mateixa carta diu que la persona que més estima en el món després del seu pare és precisament el seu germà Joan. L'altra carta, com us deia, que és de la infanta Maria, l'escriu en nom seu i de la seva germana, un cop ja és viuda i està instal·lada també a Sigena, i és una mica posterior de l'any 1333. En aquest cas, però, ja no l'escriuen el seu pare, Jaume II, sinó el seu germà, que ja està coronat com a Alfons III el Benigne. També totes dues es queixen que no reben cartes del seu germà. De fet, en la carta també es fa referència a l'amor que li professa Blanca i també li diu que Blanca li està fent un regal que ben aviat li farà arribar. També, parlant de l'estat de salut, diuen que estan molt malaltes, Maria diu que té molta tos, però potser el que fa, almenys a mi sento que em fa més pena, és que diuen que pateixen molt de fred i que els aniria bé o que els metges els recomanen, que passa molt de fred al monestir i que els metges els recomanen que vagin a terres més càlides. I acaba, sobretot, reclamant que rebrà més cartes del seu germà i Maria li diu que sobretot que ho faci per deferència a la infanta Blanca, que es desviu per tenir cartes del seu germà. Dit això, però, com a exemples d'aquestes cartes que podem trobar a la Cancelleria, aquestes formen part de la col·lecció d'autògrafs, vull parlar-vos, com us deia, d'aquest viatge d'Elisabet d'Aragó, que acabarà sent reina dels romans. El punt de partida d'aquesta història l'hem de situar l'any 1311, quan Jaume II va rebre una ambaixada de Frederic el Vell, que era un fill de l'emperador Albert i de la seva muller Elisabet de Caríntia, en la qual li demanava en matrimoni la seva filla Elisabet. Les negociacions van durar 2 anys, perquè de fet el que volia Jaume II era assegurar-se que el futur de la seva filla no quedaria compromès per les possibles reivindicacions que poguessin tenir els germans de Frederic en el ducat d'Àustria, però com veurem la cosa es complicarà molt més, i aleshores quan va aconseguir que els germans de Frederic renunciessin als drets que poguessin tenir sobre el ducat, aleshores es va decidir a tirar endavant el matrimoni. I aleshores es va establir un dot de 15.000 marcs de plata. Un cop acordat el matrimoni, cap a l'estiu de l'any 1313, el rei Jaume II va ordenar que la seva filla Elisabet deixés la ciutat de València, on havia estat educada al reial, per una banda per l'exemperadriu Constança, l'exemperadriu dels grecs Constança, i també havia estat educada per la priora de Sigena, Teresa Ximénez d'Orrea. Òbviament, van començar el viatge des de València per anar a Tortosa, Tarragona, finalment va arribar a Barcelona. Les cròniques ens diu que la infanta anava vestida amb una singular riquesa, tal com ho havia disposat, com sabem, per la documentació conservada a la Cancelleria, que anava molt ben vestida. De fet, els vestits de la núvia els va encarregar el rei a Sibila de Saga. Va dir que s'utilitzessin or, perles i pedres precioses, i de fet la frase que va dir el rei diu: «Facet certes vestidures a la dita infanta, per so que el cavaller la trobàs bé aparellada», és a dir, que la trobi ben maca quan la vegi.
El matrimoni per poder es va celebrar el dia 14 d'octubre de l'any 1313 a Barcelona, al Palau Reial. Elisabet devia tenir uns 12 anys, penseu que Frederic en tenia 25, però va ser un matrimoni per poders i el representant, qui va actuar en nom de Frederic, va ser Rudolf von Liechtenstein. I el rei hi va assistir allà a la cerimònia amb tots els seus fills i filles, excepte les infantes Maria i Constança, que ja estaven casades en terres castellanes. Immediatament després d'aquesta celebració, el 15 de novembre, es va iniciar el viatge que portaria la infanta Elisabet d'Aragó a la seva nova llar, a Àustria. Per a les despeses del viatge, el rei va disposar una suma de 67.220 sous barcelonesos que el tresorer Pere Marc havia de repartir entre els integrants del grup. Elisabet també va rebre nombroses joies i vestits, alguns dels quals van pertànyer a la seva mare. La comitiva que va acompanyar la infanta Elisabet d'Aragó estava formada per diverses persones: el bisbe de Girona, Guillem de Vilamarí, el cavaller Felip de Salusses, que era el responsable de lliurar la infanta al duc d'Àustria, Blanca de Calders, la dama de la infanta, Bartomeu de Torre, que era canonge de la catedral de Vic, que actuava com a traductor, un preceptor, un confessor i, a més, escuders i servents que anaven a peu i a cavall. Però un problema va sorgir només abans de marxar cap a Àustria, i és que l'abat de Sant Lambert va comunicar al rei que el seu senyor havia prohibit que cap franciscà o dominic formés part de la comitiva. Però Jaume II va insistir en una carta a Felip de Salusses, que, com us he dit, era el que havia d'entregar la infanta al duc d'Àustria, doncs aquí en teniu el registre, aquí us he portat una transcripció en la que li diu que era necessitat, aquí ho diu, que era necessitat que la seva filla tingués un confessor que l'acompanyés perquè pogués confessar-se en el seu propi idioma. I es va establir que, aleshores, un cop arribessin a Àustria, doncs que el duc ja faria el que creiés convenient fer amb aquest confessor. També en aquesta mateixa carta, cap al final, el rei recomana a Felip de Salusses que aprofitin de fer llargues jornades mentre faci bon temps, perquè a mesura que avancin anirà canviant el temps i aleshores no podran avançar tant. Penseu que anaven de cara a l'hivern, marxant a mitjans del mes de novembre i que, a més, havien de travessar els Alps. El viatge es va desenvolupar sense entrebancs, sense masses complicacions, van fer les aturades corresponents, algunes d'elles protocolàries, van parar a Perpinyà a saludar el rei de Mallorca, a Avinyó a saludar el papa Climent V, també van travessar les terres del duc de Savoia, també van parar a Grenoble, que era la residència del Delfí de Viena, i fins que van arribar a les terres del duc, i aleshores, quan van travessar la frontera, allà els van rebre familiars de Frederic i primer els van acompanyar fins a Caríntia i finalment van arribar a Viena. Però mentre anava succeint aquest viatge, mentre ells anaven acostant-se al seu destí, Frederic va ser elegit com a rei dels romans. Però li va sorgir un pretendent que va ser Lluís de Baviera. Per tant, això va crear grans enfrontacions entre tots dos per poder obtenir el títol imperial i es va iniciar una guerra. Per això, per aquesta raó mateixa, quan va arribar Elisabet a Àustria, no es va poder celebrar el matrimoni. Sí que es van renovar els vots, en aquest cop tots dos presents, però els festejos es van deixar per més endavant. La celebració de les noces va tenir lloc gairebé 2 anys després, el 28 d'abril de 1315, i per aquest relat seguim la carta de l'amant de Sapera, que era una donzella que estava al servei d'Elisabet, que escriu precisament al seu germà. I li explica la situació en què es troben. Aquesta carta està formada per 3 fragments. El primer és de pergamín i els altres 2 són de paper. Però anem una mica enrere. Doncs bé, aquí en aquesta carta, a part de moltes coses, una de les coses que els diu és precisament com es van celebrar aquestes noces. I diu,
Après d'açò fou les noces lo senyor rei els 4 calendes de maig, és a dir, com us he dit, el 28 d'abril del 1315, en un castell de l'imperi que hi ha nom Ravensburg, és a dir, que és Ravensburg. I en continent, fetes les noces, venguen en una ciutat apel·lada Bala, Basilea, on damunt ja és dit que mostraran les relíquies. És el que diu a la part anterior. I aquí, el dia de 50, l'11 de maig de 1315, fou coronada la senyora nostra amb gran solemnitat i amb grans gens que foren a la cort, ducs i comtes, prelats i moltes altres gens. En aquesta mateixa carta, l'Alamanda explica també el conflicte obert entre Frederic i el Lluís de Baviera i que va tenir conseqüències nefastes no només per a Elisabet, sinó per tot el seu entorn, en la qual es va veure immersa en grans dificultats econòmiques. La guerra va comportar que cada cop més tinguessin menys recursos, es van veure obligats a vendre joies, els millors vestits i fins i tot no podia pagar els seus servents. De fet, van quedar en una situació ben pregària. Alamanda diu que havien patit moltes tribulacions i que havien gastat tots els diners, us en recordeu que us he dit una suma de sous que havien portat, doncs tots els diners que havien portat ja no els hi quedava cap d'aquests diners. I Elisabet el que feia per intentar posar remei a aquesta situació va escriure diverses cartes al seu pare per tal que li enviés diners per almenys poder satisfer les quantitats que es devien als membres del seu servei. Finalment, la situació va resultar tan extrema que la reina dels romans, Elisabet, es va veure obligada, això sí, per ordre del seu marit, a renunciar a tot el seu seguici, és a dir, a despendre de totes les persones que l'havien acompanyada fins a Àustria. I aleshores es va quedar només amb Blanca de Calders, Blanca de Centelles i un escrivent que era Bonanat Cardona, que era cosí de l'Alamanda que escrivia aquesta carta. Aquesta circumstància va causar una gran pena en el cor d'Elisabet d'Aragó, ja que sentia que no els podia correspondre com es mereixien totes aquestes persones que l'havien acompanyada. Permeteu-me que faci un petit incís aquí i que parli una miqueta més de Blanca de Calders o Blanca de Centelles per mostrar la situació de penúria i d'enyorança que vivia, no només, com us deia, Elisabet, sinó també totes les persones del seu entorn. Ateses les circumstàncies que va haver de marxar tota bona part del seguici, ella mateixa, la Blanca de Calders, es va veure obligada a desfer-se del seu propi servei i, a més, es va veure obligada a dedicar-se personalment al servei de la infanta, és a dir, va haver de feines que no li pertocaven per la seva categoria. I tot això sense remuneració, a canvi. Ella mateixa ens diu, aquí diu que s'havia, jo som fort despegada, és a dir, que s'havia quedat a disgust a Àustria i que, a més, reconeixia en la carta que temia per la seva salut física, però no només la seva salut física, sinó també de la seva ànima, per la seva salvació, perquè entre la gent que havia marxat o que havia retornat cap a Barcelona, doncs hi havia el confessor. I això li causava grans preocupacions perquè considerava que no es podia confessar perquè no tenia prou coneixement de l'alemany i allà no hi havia ningú que els pogués confessar adequadament. Malgrat aquest malestar, Blanca assegurava al rei, a Jaume II, en aquesta carta que li escriu, que no partiria del costat d'Isabel sense el seu manament, sense el seu consentiment. Però tanmateix li demanava que li enviés una ambaixada per poder retornar cap a Catalunya, perquè és el que ella realment desitjava, i a més li demanava que en aquesta ambaixada hi fes anar els seus fills perquè els trobava molt a faltar i necessitava estar al seu costat. Sabem per una altra carta que ja no us he portat que l'escrivent, aquest que es queda amb elles dues a Viena, que escriu Bonanat Cardona a l'Alamanda, que ja hem vist abans, que aquesta sí que va ser obligada a retornar cap a Barcelona pel rei Frederic, doncs li diu que Blanca de Calders, que estava molt malalta i que temia no retornar a Catalunya. I per això
demanava que si es moria en terres austríaques, doncs que per favor que agafessin els seus ossos i els retornessin a Catalunya. I també tornava a insistir en els seus fills, que els tenien al seu record i que temia morir sense haver-se confessat. Altra vegada, el tema del confessor. Sortosament, Blanca de Calders va aconseguir retornar a casa. Sabem per un document conservat a l'Arxiu Fontcoberta, o podem situar aquesta data més o menys pels vols de 1318 o potser fins i tot abans perquè el document és d'aquesta data, i a la seva tornada va recuperar totes les seves possessions que havien quedat en mans de Jaume II, que vetllava perquè no els hi passés res. Blanca de Calders no va morir fins l'any 1348, és a dir, uns quants anys més tard de la seva tornada. En quant a Elisabet, la fortuna no la va somriure de la mateixa manera. Frederic va ser derrotat a la batalla de Mühldorf l'any 1322 i fou posteriorment empresonat pel seu adversari Lluís de Baviera. Aquesta situació va causar una forta impressió a Elisabet. Les cròniques ens diuen que se li van tornar els cabells blancs, fins i tot va patir cataractes i, de fet, ho sabem perquè en una carta li demana al seu pare que, sisplau, a part dels diners que li demana, que l'enviï constantment, que li faci arribar un metge perquè la pugui tractar de la seva malaltia, perquè ja gairebé no s'hi veu. No sabem si va arribar al metge o no fins a Elisabet, però segurament no, perquè va acabar la seva vida ben cega. Durant els darrers anys de la seva vida, Elisabet va dedicar tots els seus esforços en poder alliberar el seu marit, mitjançant peregrinacions, dejunis, mortificacions, que van ser el camí que va decidir seguir Elisabet per tal d'aconseguir la misericòrdia divina, però que aquestes pràctiques del que van servir és per mortificar encara més el seu fràgil cos i no pas per aconseguir l'alliberament. Finalment va morir el 12 de juliol del 1330, 5 mesos més tard que el seu marit. I acabo ja amb un elogi que va fer un coetani de la reina Elisabet, aquí teniu el seu segell, i que resumeix molt bé, penso, la vida d'aquesta princesa que es va veure obligada a començar una nova vida lluny del seu país, arran de la política matrimonial que va dur a terme el seu pare. I diu, va viure dòcil i humil i fou pietosa, amant de la veritat, prudent, honesta i devota. Moltes gràcies.